Sí. Bé, d'aquesta qüestió hem estat parlant amb el regidor aquestes últimes hores perquè ell començava la seva intervenció i ho dic de manera preventiva, senyor Terés, anunciant que feia 3 anys que s'hi treballava, vostè doncs 2 anys, efectivament hi està treballant, però en tot cas hi ha treballat vostè, almenys amb el nostre grup municipal, aquesta qüestió s'ha treballat les últimes hores. I ho dic en previsió doncs, que vostè pugui dir que l'oposició doncs, no pugui ser responsable en aquest àmbit, perquè efectivament convenim, i així l'he traslladat, que la gossera era absolutament necessària, que aquest era un servei necessari. Fins i tot l'instrument jurídic que ens presentava alguns dubtes, doncs tampoc era problema per donar suport al tràmit d'aquest punt d'acord, però sí que sap vostè que tenim seriosos dubtes sobre la ubicació escollida per a aquesta gossera i li traslladàvem, com deia fa unes hores, que ens semblava que aquesta zona de la ciutat, la zona est de la ciutat, requeria també d'altres serveis públics i que la gossera ho és, però que en tot cas era un servei públic que no revertia en favor del barri, en tot cas no d'una manera doncs, molt específica en aquesta zona de la ciutat. De fet, el propi informe del cap de planejament ja diu també que aquesta ubicació, doncs, comparativament amb d'altres instal·lacions amb aquest mateix ús a d'altres comarques, té una dimensió potser massa petita i per tant el que li proposava el nostre grup municipal és que com que això en poques hores no es podia desencallar, doncs ho deixéssim pel proper ple i poguéssim buscar una millor ubicació, una ubicació alternativa o almenys alguna mena de contraprestació de serveis a la zona est de la ciutat. I és per tot això que, com ja li havíem anunciat, el nostre vot serà d'abstenció.